Hola, com va? Avui parlaré d'aquest tipus d'expressions com ara he de fer o tinc que fer. Hi ha que treballar o cal treballar. Anem a començar o començarem? Les perífrasis verbals. El primer que vull dir és que així, en estos vídeos, parlem sempre del registre formal, és a dir, el registre que haurem d'utilitzar per intentar aprovar el C1, C2, B2 de l'Escola Oficial d'Idiomes, Junta Qualificadora, SIACOVA, el que vulgueu. No pretenem en cap cas dir la llengua o la parla que s'ha de fer servir al carrer o a casa, com en el castellà. Jo quan parle en el carrer en castellà dic, ja ha acabat. Sí, el que passa és que en una reunió de pares on necessite usar un registre més acurat, més formal, diré, ja he acabat. No és una altra cosa el tema dels registres. Jo fent una reunió de pares en valencià ja hem acabat. Hem de treballar. Bé, centrant-nos, començarem per les perífrasis d'obligació, és a dir, aquestes expressions he de, obligació, he de fer, tinc l'obligació de fer, cal, etc. Deure, analitzem-les. El primer que cal dir és que són correctes les expressions, les que usarem seran haver de, conjugat he de fer, has de fer, hauré de fer, caldre, conjugat també, cal fer, calia aprovar, caldrà treballar, i també reconeguda per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és l'ens normatiu reconegut per l'Estatut, les expressions deure més infinitiu en el sentit, diuen ells, en el significat d'haver de fer o manifestar alguna cosa per necessitat física o lògica i utilitzen l'exemple deus estudiar més. Per tant, ja tenim 3. Haver de, caldre, deure, atenció, deure, però no deure de, deure. Deus estudiar més. També apunta a l'Acadèmia que especialment el tema de deure, de la perífrasi deure, quan hi ha una clara connotació moral. És a dir, devem defendre la igualtat entre homes i dones, per exemple. I per tant, del que acabem de dir, es dedueix que si aquestes són correctes, són incorrectes tenir que, jo tinc que, tindré que, tindràs que, tenia que, hi ha que, haver i que, hi ha que fer, hi haurà que presentar, hi havia que dur, no, totes incorrectes. Traducció en este cas de había que traer, sí, habrá que decir o hay que trabajar, no, cal treballar. Una qüestió interessant, un dubte que em plantegen de vegades a classe és quan he de dir he de, personal, i quan he de dir cal, general, social, impersonal. Bé, des del meu punt de vista és un dubte innecessari. Jo a cada segon decidisc si li he de dir, segons el context, al meu fill, Ausi, per exemple, li he de dir, Ausi, has de fer el deure. O puc dir, Ausi, cal fer el deure. Quan utilitza cadascuna? Home, depèn de la situació. Jo preferís dir has de fer perquè entenc que és una obligació personal d'ell. Ha de fer el deure ell, no jo. Jo tinc altres obligacions. Però també puc decidir en aquest moment expressar una obligació general.
cal fer el deure per aprovar, no sé, depèn de la situació. Cal respectar els animals o has de respectar els animals? Doncs, segons la situació decidiré si ho posa en un prat, per exemple, en un camp, cal respectar, obligació general, has de respectar, obligació per al que passa. Hi ha diferència? No, en qualsevol cas els animals han de ser respectats, evidentment. Bé, i per acabar amb les perífrasis d'obligació, volia aclarir un punt, que és el tema de tindre de. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua reconeix l'expressió tindre de, que diu que és poc usada, però acceptada. Jo l'he pogut sentir gent d'Albal, Catarroja, o amiga Vicent, t'envia un bes, Vicent, reconeixia aquesta expressió, tindre de, i aleshores parlaven si era correcta, si no era correcta, acceptada per l'Acadèmia. Tenia raó, ella, acceptada per l'Acadèmia. Correcta. Es pot utilitzar. Les que no són correctes, llavors dic, tindre que, haver i que, deure de sempre incorrecte, etc. Bé, i amb això hem acabat amb les perífrasis d'obligació.